A partir d'aquesta setmana, les persones que s'hagin de fer una prova PCR a la Roca del Vallès s'hauran de dirigir fins aquí. El casal d'avis de la Roca, tancat actualment degut a la situació epidemiològica per la Covid-19, s'habilitarà per convertir-se en el punt on es centralitzaran totes les proves. L'objectiu és evitar que al cap de la Roca, que és on fins ara es feien aquest tipus de testos, es barregin casos sospitosos de Covid-19 amb visites per altres patologies. És una petició d'un espai que creiem que aquest és bo i que ells de ben segur agrairan molt, perquè podran separar doncs els possibles positius de la gent que va en el CAP a fer altres visites, perquè les malalties comuns encara continuen. Actualment, totes les persones de la Roca del Vallès que tenen símptomes compatibles amb la Covid-19 s'han de dirigir al CAP de la Roca, ja que tant el consultori de la Torreta com el de Santa Agnès són espais lliures de coronavirus. A partir d'ara, les persones que hagin de passar una prova PCR ho hauran de fer al casal d'avis. Pel que fa a les vacunes, se segueixen administrant de forma centralitzada al Centre Cultural de la Roca. El Centre Cultural seguirà sent el lloc de vacunació de les terceres dosis i de les necessitats d'altres vacunes que també s'han portat en paral·lel durant aquest temps i que ja disposen d'aquesta sala al CAP per fer-la servir, doncs allò continuarà. Està previst que aquests propers dies el CAP de la Roca comenci a informar del canvi d'ubicació a les persones que s'hagin de fer una prova PCR.